pujat a un campanar emblemàtic de Catalunya, avui, Prats de Lluçanès, aquell campanar que cada 5 de febrer repica recordant la crema de la ciutat per part de Felip V. Ens acompanya per parlar d'aquest i molts altres aspectes històrics en Xavier Cortada, historiador, persona vinculada al món doncs, de la cultura, al Centre d'Estudis del Lluçanès, una persona apassionada per tot el que ens ha precedit a la nostra generació. I hi ha una frase que tens que m'agrada molt, que és quan parles del segle d'or de Prats de Lluçanès. Parlem-ne una mica. Bé, el segle d'or, per mi, de Prats de Lluçanès, és el segle XVII. O sigui, el 1611 es crea la sotsvegueria del Lluçanès. El 1627 fins al 49 es construeix aquest temple on ara som, el temple de Sant Vicenç de Prats de Lluçanès. Més endavant, el 1681, el rei Carles II ens atorga el títol de Lleial Vila. Aquest esplendor és degut, bàsicament, a la protoindústria dels paraires de Prats i del Lluçanès. Els paraires eren aquells homes que transformaven la llana en productes tèxtils elaborats. Al costat dels paraires hi ha la figura dels traginers, hi ha la figura dels teixidors, els traginers amb els seus guiatges, que comercialitzaven aquest producte, els productes acabats, per tot Catalunya i també fins i tot a l'Aragó i Castella. Al costat dels paraires d'aquesta indústria hi ha el fenomen de la transhumància, els ramats amunt i avall, la matèria prima, la llana, etc. Prèviament podem parlar d'un període anterior d'ombres? Sí, per exemple, hi ha el període de la Pesta Negra, segle XIV, que va aconseguir una gran despoblació a tot el territori, sobretot també a Lluçanès i a Prats, no? A part de la Pesta Negra, hi ha l'època de la Inquisició, amb tots els processos de bruixeria de Lluçanès, aquí a Prats és coneguda la llegenda de la bruixa Napa. També hi ha el període del bandolerisme, amb la figura del Proto Caguinarda, d'Oristà. Aquest és una miqueta de les turbulències de la història de Prats i de Lluçanès, també. Després d'aquests períodes de llums i ombres, venen èpoques posteriors, tenim tots els fets de la Guerra de Successió, i tenim més endavant uns segles d'apostar molt fort per la cultura des d'aquí, des de Prats de Lluçanès. Sí, efectivament. La Guerra de Successió del segle XVIII, que és la que cau a Barcelona l'any 1714, doncs nosaltres aquí ens va viure, ens va tocar molt intensament, perquè durant les batalles, la resistència de la Guerra de Successió a Prats doncs, va resistir molt fort. Quan van entrar les tropes castellanes el 5 de febrer del 1714, es van revenjar una miqueta d'aquesta resistència i van incendiar la vila, quedant només una tercera part de les cases dempeus. Les dues terceres parts van ser incendiades per les tropes felipistes del comte de Montemar, Carrillo de Albornoz. No en van tenir prou d'això que el 1 de juliol el comandant Bracamonte hi va tornar de nou. Penseu si va ser important l'incendi de Lluçanès, de Prats de Lluçanès, que de la vintena de poblacions cremades de tot Catalunya, tres van ser el Lluçanès, Oristà, Sant Feliu i Prats de Lluçanès, que va ser cremada en dues ocasions. També una altra segona gesta heroica va ser la del 5 d'octubre del 1833, que en Josep Galzeran i Escrigues, va fer el crit de Carles V a tot Catalunya i va donar inici a la Primera Guerra Carlina. Entrant ja amb el tema cultural, aquí a Prats, de tota la vida, hi ha hagut una multitud ingent d'associacions. Pensem, per exemple, que les primeres representacions teatrals són del 1800. La primera sala de teatre és del 1828. L'Orfeó del Lluçanès és un dels més antics de Catalunya. Es va fundar el 1900. Podem afirmar, i no sé si serà un error per part meva, que d'aquesta societat econòmicament forta transcendeix irradiant una cultura molt potent? Exactament, sí, perquè aquí la gent, doncs, suposo, això és un tema que s'hauria de veure en el procés històric, diguéssim, no? Però ja dic que des del segle XIX fins al XX hi ha hagut manifestacions tradicionals, festives, històriques, culturals i de tot tipus. Xavier, moltíssimes gràcies per tot aquest discurs que has anat desgranant d'aquesta manera sintetitzada, però amb aquesta passió que desprens per la història del teu territori.
Et desitgem que puguis continuar encara investigant, aprofundint i anar encomanant tot això que tu portes a dintre a la gent que t'envolten. Moltes gràcies a vosaltres. Molt bé. Ha passat molt de temps, gairebé tota una vida, tot es veu diferent, ha plogut el que calia. Em sento tan a prop d'aquesta terra i alhora tan distant, però estic content de tornar a veure aquest paisatge després de tant d'anys. Bé, doncs ara hem baixat del campanar i som en un lloc que pels forasters és insospitat, un lloc més recòndit. Ens trobem a la capella de la Bona Sort. Ens acompanya la Roser Reixach, antropòloga, apassionada de les danses de Catalunya, les danses del nostre país, però molt especialment de les d'aquí, les de Prats de Lluçanès. Roser, què ens pots explicar d'aquest espai que ens acaba de sorprendre, que si no ens hi haguessis portat no el coneixeríem? Bé, doncs, aquí és allà on va sorgir el poble, segons les dades que tenim. Això és l'antiga església parroquial de Sant Vicenç. I entorn d'aquesta església, que era la Sagrera, doncs hi ha el carrer dels Llims, que és aquest carrer que baixa aquí al costat, i la plaça Vella, que per això era l'antiga plaça. I quan el poble va créixer, que va començar a anar de cara al nord, doncs aquesta capella, evidentment, com que és tan petita, va haver de ser substituïda per l'actual església parroquial de Sant Vicenç, que era una església barroca. Aquesta senzilla capella, però tan interessant, té un petit campanar d'espadanya. S'explica alguna cosa sobre les guerres carlines? A dins ens hem pogut fixar en unes restes, un fragment d'una escala que no porta enlloc. Què hi passa al voltant d'aquesta escala i què passa amb les guerres carlines? Bé, això que hem vist a dintre, aquesta escala, és una part que van trobar quan van fer obres fa uns quants anys, que van repicar la pedra interior i es van trobar amb la sorpresa d'aquesta escala. Llavors es té documentat que aquí hi havia un campanar. No se sap exactament per quina banda i ni com era, però també s'ha documentat que en una de les guerres carlines el van aterrar. Llavors va fer gràcia que quan es va descobrir això, doncs aquestes escales que se suposa d'accés al campanar, el que es va fer, doncs, obrir-les i posar-hi aquesta vidriera perquè es veu, però clar, ara no porten enlloc. No porten enlloc, però és un vestigi interessant. Sí. Després jo penso que també hi ha un altre valor importantíssim d'aquest espai, que falta molt en el món d'avui, tan sorollós, pels cotxes, per la música, per la televisió i tantes coses, que és aquest espai de silenci. Què hi trobeu els veïns de Prats venint aquí a la capella de la Bona Sort? És a dintre el poble, però és com un espai diferent, perquè vas aquí de la plaça Vella, aquí són pocs metres, i en canvi aquí sempre hi ha silenci. Suposo que és un carrer que hi passa molt poca gent. Llavors, és un lloc que els veïns cada dia obren, els veïns d'aquí al carrer de la Bona Sort, o carrer dels Llims, i sempre hi ha algú o altre, ja veieu que és molt silenciós, i clar, això que has dit tu, que a la gent també li convé el silenci, i suposo que ve aquí i sembla que estiguis als afores, sent a dintre el poble. En contraposició al silenci, un altre aspecte important de la vida col·lectiva de les persones, la dansa. Prats de Lluçanès, un poble que dansa. Què ens en pots explicar de tot aquest fenomen tan important i tan viu que encara conserveu aquí a Prats de Lluçanès i que tu portes a l'ànima? Sí, bé, nosaltres els de Prats estem molt orgullosos de tenir tantes danses vives, perquè clar, hi ha llocs que poden tenir danses però que s'han perdut. I en canvi aquí, però fa molts anys, només amb la interrupció de la Guerra Civil, algunes, i clar, actualment hi ha la trencadansa que es balla per Sant Vicenç, el Ball dels Romeus que es balla el diumenge de Carnaval, els balls de bastons que es ballen el diumenge i el dilluns de Pasqua, el ball de Cinquagesma que es balla el dilluns de la segona Pasqua a la Pedra Dreta, que és el municipi de Lluçà, però està aquí al costat de Prats, i després el contrapàs que es balla a les festes de Sant Joan i els Alois, el 24 a la nit i el 25 al migdia. Per tant, tenim un repertori molt interessant i, a més, molt ampli. Quina riquesa. Bé, doncs jo fins al moment només he ballat sardanes i he portat els gegants.
No sé si podríem provar algun petit pas per veure com ho porto, això de la dansa. Bueno, si cas, doncs això que dic de la corranda, que és la part aquesta final de la trencadansa, que al final es fan grups de quatre i s'alcen les balladores a veure en competició en grups de quatre, a veure qui les aguanta més temps en l'aire. Podem provar aquest pas, que és molt fàcil. Què haig de fer? Ui, això de fàcil ja ho veurem, i eh? I llavors, doncs, un dia que vinguis a ballar la trencadansa, doncs et poses allà a ballar i a veure si et surt. Has de començar doncs posant les mans a la cintura. Mans a la cintura. I amb el peu dret és puntejar amb els dos primers, el dret i a l'esquerra, i saltar així. Sí, i llavors la música que fa. Na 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 na. Bueno, déu-n'hi-do. Vull dir, jo crec que és quan hi hagi la trencadansa, si vens, doncs t'hi pots incorporar perfectament. Molt bé. Baixat fins al safareig públic de Prats de Lluçanès. Ens acompanyen la Carme, la Pilar i la Dolors del col·lectiu Fem Safareig, en plena consonància amb l'espai on estem. Hem assistit, malauradament, a una majoria d'enderrocs o d'abandonaments dels safarejos públics de molts pobles de Catalunya, moltes vegades en nom del progrés. Però resulta que avui descobrim que Prats doncs ha tirat per una altra línia, una línia que penso que és un exemple a seguir, per tots els valors que guarda aquest espai, per la funció que encara manté avui en dia, però tot això estaria molt bé que ens ho expliquéssiu, aquest col·lectiu. Què fem aquí en el safareig? No hi ha cap dona que renti roba, encara n'hi ha que ho fan. Expliqueu-nos una mica aquest fenomen que, per la resta d'osonencs, jo diria que és totalment desconegut. El safareig d'aquí Prats, ja el veieu, és molt maco, és un safareig cobert, amb teulada, amb unes arcades, i és un lloc bastant pintoresc dintre els safarejos, doncs és un dels safarejos macos, pensem que hi ha. A quin any es construeix? En aquest safareig hi ha una rajola a l'entrada que posa 1911, amb els papers que s'han trobat, doncs data aquell any com a final de la construcció. Aquest safareig el va fer construir el senyor Navarro, que havia estat alcalde del poble. Era un senyor que era farmacèutic, tenia una farmàcia a Barcelona, ell era republicà, i tenia una casa aquí en aquest poble, una casa molt gran, molt, molt maca, i el riu passava per davant de casa seva, el torrent, que en diuen aquí Prats. Les dones anaven a rentar la roba allà cada diumenge al dematí. A les 6 del dematí eren allà a rentar la roba. I feien molt, molt soroll, molt temperi, el que diem del safareig, no? A les 6 del dematí ja hi havia la ràdio musada. I ell va veure doncs que les senyores patien bastant rentant allà i també li feien a la vegada temperi, i va decidir construir-los aquest safareig. Cosa que els hi va agradar molt perquè va ser un gran canvi per elles el fet de passar d'estar genollades a terra, com es rentava el riu abans, agenollades, a poder rentar la roba dretes. Aquí era una gran comoditat estar aquí amb teulada i rentar la roba dret. Molt interessant. Pilar, desvetllem el secret. Aquí encara venen dones a rentar la roba o és un espai merament decoratiu, bucòlic, que ha quedat aquí la població? Hi ha alguna senyora que encara hi ve, normalment a l'estiu, o venen a rentar alfombres. I venen aïlladament o hi venen i fan vida social, fan safareig? Ara actualment ve alguna senyora, però antigament sí que hi havia molt grup de persones que venien a rentar aquí. I a més, bueno, quan vam veure la part de la rajola, el 1911, nosaltres quan vam començar a fer una mica la part de la recerca de les persones que havien vingut aquí a rentar roba al safareig, vam veure que se'ns acostava el centenari, no? I vam dir, bueno, hem de fer doncs
algun tipus de festa com a homenatge a les bugaderes i a les persones doncs, que en feien ús. Carme, veig que porteu un llibre. Sí. Què hi tenim aquí? Tal com raja. Doncs aquí tenim vivències, experiències de moltes, tantes, com crec que si no ens hem equivocat hi ha 111 persones que parlen. Està bé que ho hagin viscut i que ens ho hagin pogut traspassar amb nosaltres. A les noves generacions. A les noves generacions, perquè hi ha biblioteques doncs, que ara jo penso que a partir d'ara en endavant que ja no hi haurà aquesta gent, que són els que ho van viure, perquè és el que diem amb elles, no? Després de tants cents d'anys que van rentar d'aquella manera, fins a arribar a les màquines de rentar, ha set quan hi ha hagut aquest canvi, aquesta generació. I si no agafàvem aquestes persones, que malauradament ja en falten moltes, de les que parlen aquí, doncs ja no ens quedava res d'això. Coincidències de la història. Quan aquest alcalde d'aquí Prats decideix edificar aquest safareig, en un altre lloc del món, molt allunyat, què passa aquell mateix any, 1911? Què passa? Pues mira, que hi ha un senyor que va ser el primer que va descobrir la rentadora, no? De les primeres persones que va fer una rentadora, que era una mena de màquina tot estranya, i la va dedicar a la seva dona, que la veia rentar la roba. I això era? Estats Units. Estats Units, ben lluny de Prats, de Lluçanet. Sí, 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 és allò que vens sempre avant. Bastant més endavant, no? Aquí a fora, al costat d'aquest safareig tan gran, hi tenim un petit safareig, una petita pica. Què hi fa? És una petita pica que aquesta queda aquí amb un raconet, aquí darrere, i està destinada a rentar la roba dels malalts. Pensem que en aquelles èpoques doncs, hi havia malalties contagioses, hi havia malalties que portaven problemes i la roba es havia de rentar a part. I doncs, hi ha un lloc dedicat a rentar la roba dels malalts, que no es barregés l'aigua de la roba normal, diguéssim, amb la... Per tant, un avenç en sanitat pública, en sanejament. Sí, sí, sí. Molt bé. Bé, doncs, Dolors, Pilar, Carme, felicitats per aquest recull que heu fet, pel testimoni que deixareu a les futures generacions, que si no fos per això els semblaria que els estan parlant de ciència-ficció, i aquí s'està parlant de coses que han passat i encara n'hi ha testimonis vivents. Us felicito per l'encert i que ho pugueu escampar doncs, a tot el vostre entorn i a les persones que s'interessin per aquesta temàtica. I tant de bo altres llocs de Catalunya fessin aquesta mateixa tasca, perquè penso que és meritòria. Bueno, el mèrit és per les senyores que ens sí. han explicat tot això, les que quan fem alguna cosa volen venir i els expliquen als nens el que es feia i el que era, i les gràcies són per elles i per tota la gent que hi participa. Fantàstic. I em posi com em posi, amb tu sempre hi puc comptar. T'estimo de veritat, avui que ho sento tant. Vine amb mi, prometo no prometre't il·lusió. Curiosa la passió, vestida de cançó que et crida. Vine amb mi, que junts el camí es fa millor. Trobarem raons per ser qui som. Viu amb mi, totes les emocions separades en dos pols que s'enllacen allà on som. Ens hem desplaçat fins a l'ermita de Sant Sebastià, aquest indret sobrelevat, emblemàtic, per Prats de Lluçanès, lligat a la festa, a la tradició, i tinc a les mans una entranyable bacina, una peça per recaptar els donatius pel manteniment de l'ermita. Aquí m'acompanya la Mercè Mujal, secretària de Carreters del Lluçanès, i amb aquesta visió privilegiada que tenim de Prats des d'aquest punt, m'agradaria, la primera cosa, demanar-te què feu a Prats cada 25 de juny. El 25 de juny celebrem la festa dels Elois perquè antigament al Lluçanès hi havia molta tradició d'indústria de la llana, de teixits de llana
que s'anomenaven baietes, draps fins i estamenyes, que es portaven a vendre cap a l'Aragó i a Castella i que es transportaven bàsicament a bast amb animals, amb muls i mules, a bast i que eren conduïts a peu per traginers. Escolta, i per això m'has fet revestir amb aquesta brusa, perquè és la típica dels traginers. Exactament. I és la que us torneu a posar en aquesta festa. Sí, en aquest no seria exactament, potser no és ben bé l'autèntica, però els traginers duien una bata negra i la gorra i conduïen els animals. Els guiatges, que per la gent de Prats és una cosa molt sabuda, què són? Perquè els nostres espectadors ho desconeixen. Doncs el guiatge és una guarnició de gala especial que portaven aquests muls, matxos, que en diem, dels traginers, i que en el dia del patró els hi posaven la millor vestimenta, diguem, el seu vestit més de mudar, per dir alguna cosa. Els mudaven, els vestien de festa. Sí. Llavors, la guarnició, en lloc de ser el típic cabassó i el bastet i el pitral i tots els guarniments típics, doncs eren uns guarniments més enrellamats, amb plomalls, amb vidrets, amb una figura, amb una medalla del Sant Antoni. Era l'uniforme de gala d'aquests animals. Sí. I aquesta tradició que coneixem, que anaven de Santa Llúcia fins a Sant Sebastià, exactament en què consistia? Perquè ara ho heu recuperat d'una manera testimonial. Sí, exacte. S'explica que fa segles passats, en aquesta concentració de traginers que s'aplegaven a Prats en aquesta festivitat, s'ajuntaven tots els traginers amb els seus animals més estimats, s'adreçaven cap al Pla de Santa Llúcia, que ens queda aquí darrere, i es concentraven per fer una cursa fins a l'ermita de Sant Sebastià. Però hi havia una mica de trampa, hi havia un reclam que anava al davant per fer-lo seguir. Sí. És així? Això sembla que sí que s'explica que és una de les coses excepcionals, és que es fes una cursa de guiatges, que consistia en una euga muntada per un genet a davant de la cursa com a reclam, sí. I els guiatges s'engegaven a darrere sense genet lliurement i a veure qui guanyava. A veure qui guanyava. Per tant, no anaven muntats i era l'euga que feia de reclam per fer-los tirar així endavant. Així s'explica. Sí, exactament. Ara només en tenim un, només tenim una guarnició de guiatge i, per tant, es fa amb un sol animal i és una cosa només testimonial i per no perdre la tradició. Però està molt bé, perquè així tenim aquesta imatge encara viva per les noves generacions d'aquest transport que portava les estamenyes, els draps i les baietes cap a Castella, no? A tota la península, sí, ibèrica. Així s'expliquen. Quina riquesa, quina força d'aquest gremi, d'aquesta indústria. Molt bé, doncs jo, aprofitant que tinc aquesta peça tan entranyable, també faré la meva aportació a l'ermita. La tendència natural d'anar-se posant en el seu lloc a poc, però ho fan uns temps diferents. Ens acomiadem de Prats de Lluçanès. Tinc el privilegi, abans de marxar, de sostenir amb les mans una relíquia, un vell jou, segurament d'alguna campana anterior a alguna de les guerres que encara roman aquí dalt del campanar. Hem descobert temps de llums, temps d'ombres, l'esclat de la cultura, una economia forta en el territori que va acabar imprimint caràcter, hem fet safareig i ens n'anem pensant que aquest campanar seguirà recordant la resistència heroica d'aquesta vila amb aquell toc que hem esmentat de la Diada de Santa Àgata. Una glòria per Catalunya, per la història que estem rememorant. Estació de Servei Lluçanès, Graves i Excavacions Castellot, Global English i Acadèmia d'Anglès, Instal·lacions Martinet, Aparcaments d'Ausa i Fòrum Vicus, visites guiades per Vic i Osona, patrocinen aquest programa.